Començàvem amb imatges d'avui cap vespre, concretament des de la Sabina Formentera. Com veiem, amb una situació bastant tranquil·la, tant pel que fa a l'estat del cel, amb aquest cel totalment estirat i algunes pinzellades de núvols prims que arribàvem durant el cap vespre, i també una situació marítima bastant tranquil·la, però que contrastarà amb aquella situació que s'espera a partir d'avui vespre, amb una situació marítima una miqueta més alterada i un vent que en aquest sector, sobretot, augmentarà la seva intensitat. Concretament, en aquest indret, avui la temperatura màxima ha quedat al voltant dels 31-32 graus. Bon vespre, acabam la setmana, com dèiem, amb una jornada clarament d'estiu, unes temperatures que s'ha notat que han començat a pujar novament, que han recuperat aquesta tendència a l'alta, arribant als 36 graus en el cas de Llubí. Unes temperatures que s'han quedat al voltant dels 32-33 graus i també els 34 en la majoria dels punts, és a dir, una pujada que s'ha notat arreu de les illes. Però abans d'entrar en matèria en la previsió, farem un petit repàs de les imatges que ens heu fet arribar. Començàvem amb aquesta imatge des d'Illetes, com veiem, amb un cel bastant estirat, però aquestes petites restes de núvols que ens han acompanyat durant tota la jornada i que no s'espera que ens abandonin. També durant les hores centrals del dia i cap al capvespre han pogut créixer aquests petits núvols pel que fa a Mallorca i també en el cas de Menorca, però ja a darreres hores, amb aquesta posta de sol, uns colors bastant clars amb aquest cel, amb algunes pinzellades de núvols, i volem acabar el repàs amb aquesta espectacular imatge des de Formentor, des del camí Ferrandell. Sense deixar de mirar el cel, volem pegar un cop d'ull al satèl·lit Meteosat per veure quina ha estat aquella situació que han tingut durant la jornada d'avui. Com dèiem, ha predominat aquest cel totalment estirat, com podem veure, no només en el cas de les Illes Balears, sinó també arreu de la península. Sí que es veu que durant el capvespre s'han format algunes petites tempestes en el cas de la península, i també ens han fet arribar algunes pinzellades de núvol prims i han pogut créixer aquests petits núvols, però que no ens han deixat cap precipitació, no han vengut acompanyats en aquest cas de ruixats. Si també pegam un cop d'ull al mapa isobari per veure quina és aquella situació general al continent europeu, la notícia, com avançàvem ja avui migdia, és l'arribada de pols i també la pujada de les temperatures, ja que aquesta borrasca es situa a l'oest de la península Ibèrica i la seva circulació en sentit anticiclònic, és a dir, el contrari de les agulles del rellotge, allò que ens fa arribar és aquesta llengua d'aire càlid que es situa sobre les Illes Balears i que ja en vista de demà activa l'avís groc de l'Agència Estatal de Meteorologia per temperatures que podrien arribar als 36 graus en el cas de Mallorca. I aquesta circulació, allò també vendrà acompanyada de pols en suspensió que començarem a notar, sobretot en vista a demà, i que les concentracions màximes sobretot seran en vista a dimarts i també dimecres. Si continuem parlant d'aquesta pols i observam el gràfic, avui era aquell dia on començava a arribar lleugerament de cap a les Pitiuses. Demà aquesta arribada s'incrementarà, sobretot en el cas de les Pitiuses seria aquell indret on es podrà veure més afectat, però com podem veure afectarà arreu de les Illes, i s'espera sobretot en vista també a dimecres i pot ser també continuï durant dijous. Però haurem de seguir de prop aquesta situació i com es produeix. Ara ja sí, entrant en matèria en la previsió, allò que esperant en vista demà dilluns seria una jornada que a primeres hores podríem tenir algun núvol d'evolució, punts de Mallorca, algun núvol baixos, però s'espera que novament vengui amargada per la presència del sol i aquestes pinzellades de núvols que arribaran arreu de l'arxipèlag durant tot el dia i que cap al capvespre es podrien retirar una miqueta. Les temperatures mínimes s'esperen sense canvis, valors que novament superaran aquests 20 graus arreu de les Illes. Podrien arribar en el cas de 23 Menorca, 24 també el ponent de Mallorca, i en el cas de les Pitiuses també quedarien al voltant d'aquests 23, 24 o 22. Les temperatures màximes, com dèiem, tornen a pujar, sobretot en el cas de Mallorca. Aquells valors més elevats serien a la zona del Reiguer, podent arribar a superar aquests 36 graus. I en el cas de les Pitiuses i també Mallorca, els valors més elevats amb aquest vent que bufa de component sud també situarien al nord de les Illes. Concretament, la notícia també és aquest vent, que incrementarà la seva
força i això farà també que la situació marítima es comenci a alterar, sobretot al sud de les illes, amb redol de maror que cap al capvespre ja afectarien arreu de l'arxipèlag. En vista de dimarts la situació canviaria una miqueta. S'espera l'arribada de més nígols prims, que també en algunes estones vendran acompanyats de nígols més gruixats que ens deixaran el cel una miqueta més enterbolit, això sí, s'espera que puguem veure el sol, i també aquesta pols en suspensió que dimarts ja es notarà més. Això sí, la temperatura continua pujant, també dimarts s'espera que sigui superior a la que assolirem en vista a demà. Sí que es veu que seria aquest darrer dia que s'espera on la temperatura continuï pujant, ja que en vista a dimecres aquesta baixarà. Pel que fa al vent, continuaria bufant de component sud amb una situació marítima una miqueta més alterada. Arribaríem a redols de forta maror. Com comentàvem, ja en vista a dimecres seria aquell dia de canvi, baixaran lleugerament les temperatures, continuarà arribant pols en suspensió i nígols prims, tindrem un ambient bastant grisenc, i dijous la notícia seria l'arribada de precipitacions, que si tenim en compte les concentracions de pols seran en forma de fang, sobretot afectaran el sector sud de l'arxipèlag, i en vista divendres continuaríem amb aquestes restes de nígols, aquesta baixada progressiva, però volem dir que no s'espera fred, sinó que allò que passarà serà que recuperarem les temperatures que serien típiques per l'època en la que ens trobam. Per tant, a curt termini continuem parlant de sol, calor i arribada de pols en suspensió. Moltes gràcies, nosaltres ho deixem aquí, que passeu un bon vespre.